Bé, el 8 de març d'enguany és com cada any un 8 de març de denúncia, és un 8 de març que el que situem doncs, són els nostres plantejaments al mercat de treball, perquè al final el 8 de març és el dia de la dona treballadora, que està molt bé que s'hagi generalitzat altres aspectes de la vida dels homes i de les dones, especialment de les dones, però és nosaltres ens centrem en els centres de treball. I en els centres de treball hem de dir que és molt clar, la llei d'igualtat en aquells aspectes que obliga hi ha millores, en els aspectes que no obliga no hi ha millora. Per tant, això vol dir que les empreses no tenen encara una cultura de política d'igualtat i de conciliació real, només quan les lleis obliguen. Avui per avui tenim un problema molt greu en el si de les empreses, no? El que està passant habitualment en el tema dels permisos, aquells que són penalitzadors, vull dir, aquells que tenen una reducció de jornada i comporten també una reducció de salari, aquests que són, per exemple, una excedència que no cobra, aquests que són penalitzadors, aquests són emparats bàsicament per les dones. Estem parlant de la reducció de jornada, en aquest cas, per no poder fer front a la vida familiar i poder compatibilitzar, no?, les feines de la llar i la cura. Aquests estan agafats avui per avui amb el 86 i el 90% de les dones en aquest país. Això és degut perquè els permisos laborals en aquest sentit són penalitzadors, no estan retribuïts al 100%, i com que tenim una bretxa salarial del voltant del 20%, vol dir que les dones són les que majoritàriament cobren més, i és per això que elles són les que agafen aquests permisos. Això es deu també, no?, perquè és lògic i normal en aquest sentit, és que encara avui els rols de gènere i els estereotips pesen molt, no?, en la configuració d'aquesta bretxa salarial. Aquestes dones també que estan inserides dintre del mercat de treball, en aquelles categories professionals, allò que parlem del terra enganxós o enganxifós, no?, que és aquelles categories professionals que són les més de baix del mercat de treball, de la classificació professional, i aquesta manca d'incapacitat per part de les dones, no?, de poder tenir una trajectòria laboral i una trajectòria professional pues, com els seus companys homes, no?, precisament perquè elles, a l'agafar aquests permisos, són doblement penalitzades, perquè ja les empreses no les veuen, no?, amb la mateixa disponibilitat i amb la mateixa, bueno, voluntarietat, entre cometes, que tenen els seus companys homes. Des de UGT Catalunya volem que cada dia sigui un dia dintre de la nostra responsabilitat com a persones treballadores. Utilitzem i fem els permisos laborals corresponsables. Gràcies.